El passat dilluns es va celebrar a Xàtiva el 7è concurs nacional d'arròs al forn i el 2è concurs internacional d'arrossos. L'acte es va realitzar a les 2:30 del migdia en la sala Alameda de Xàtiva, situada en el polígon industrial B Ronda Séquia. Al concurs van assistir diverses personalitats polítiques i empresarials. Alfonso Rus, alcalde de Xàtiva i president de la Diputació de València, Angélica Such, consellera de Turisme, Marian Soro, regidora de Turisme de Xàtiva i els presidents d'Adexa i dels hostelers Francisco Pallàs i Jesús Terol. La qualitat és el que estem comentant ara mateix en la taula. Cada any va a més, ja heu vist el difícil que ha estat el poder avaluar perquè per dècimes se n'anava a un restaurant d'un altre. La veritat és que per a mi com a representant del turisme de Xàtiva és un motiu de satisfacció haver pogut estar així i comprovar en primera mà pues, que els restaurants que tenim dins de la nostra comunitat són excel·lents. Cada modalitat estava composada per 26 participants que elaboraren verdaderes exquisiteses que posaren al jurat molt difícil la seva deliberació. El primer premi de la categoria d'arròs al forn va ser per al restaurant Huerto de Ivancos de l'Énova. En segon lloc va quedar el Langostino d'Oro de Vinaròs i el tercer classificat va ser el restaurant L'Escala de Xàtiva. Són capaços de fer això i molt més, per suposta. Ha sigut un arròs pues, com que s'ha fet tota la vida d'iniciativa tradicional. La tanda per una part, el cerdo per una part i el sofregit per l'altra i hem intentat millorar l'arròs al forn i no n'hi ha més. Sempre en treballs i aconseguis tot. Sí, sí. I què té el premi té en la mà, que se sent? Molta felicitat. El primer concurs que em presenta i guanyar-lo, molta felicitat. Llegar i besar el santo. Exacte. A més de veres, el talismán. El talismán, ell és el talismán. Respecte a la modalitat internacional d'arrossos, el guanyador va ser Casa Granero de Serra, amb un plat lliure realitzat amb cranc reial. El segon lloc fou per al Cansell de Bocairent, amb un arròs d'alls tendres i pernil ibèric, i en tercera posició va quedar el restaurant Rossinyol de Nàquera, amb un arròs de cua de bou. L'edil de Xàtiva Alfonso Rus es mostra orgullós de la millora que any darrere any es fa en aquest concurs i de la importància que ha arribat a tindre. Un concurs com este ja 7 anys, a més de ser un concurs que la gent aprecia, està consolidat, és un concurs que la gent cada vegada més gent a concursar, i bueno, i estem entre amics, ens ho passem bé, venguem la ciutat, venguem la comarca, i jo crec que això és molt important. Per altra banda, el president del jurat i crític del diari Les Províncies, Pedro García, va declarar que n'hi hagué un elevat nivell al concurs que el situa ja entre els més destacats de la comunitat. També va dir que cada cuiner té una filosofia que enriqueix el certamen i que el conjunt dels integrants del jurat format per professionals de la restauració i crítics gastronòmics li asseguren la qualitat.